Jo dic que és una situació molt estranya, és una situació molt poc propera en quant a la rebuda, tot el protocol que s'ha de seguir, però sí que és cert que estan molt bé, ens estan explicant doncs, com han viscut tot aquest temps, estan contents de retrobar-se amb els amics, amb els grups que hem fet i les tutores doncs, també han agraït poder venir a l'escola per poder començar a fer un petit tancament del curs. I el Denis ara ja no, eh? Vull dir que nosaltres ens hem anat trobant amb ells trobades i en principi tothom accedeix bé. Bueno, i el Víctor Sales i les aparicions de la seva germana. La Mercè, que és la professora, ens enviava un missatge en el que teníem que dir si podem fer la videotocada o no la podem fer. Llavors, si podem fer-la, quedàvem a una hora i fèiem la videotocada. Bé, la retrobada que passa és que no han vingut tots, ha sigut en petits grups, no vindran tots, vull dir que no és, de moment encara no podem parlar de retrobada. Home, va ser curiós, no? El divendres vaig venir a arreglar una mica la classe i entrar aquí, bé, una mica tot plegat, una mica nostàlgic. Bé, jo sí, els he trobat a faltar bastant perquè no podíem estar amb ells i el sisè és l'any de despedida de tots perquè després anem a l'institut. Que no ens podem despedir també és com després d'una tota una etapa és difícil no poder-se despedir. Doncs ara també una tasca que ens va posar era fer uns birrets per després graduar-nos tots junts però per videotrucada. Especialment avui el que hem fet ha sigut aquest retrobament emocional, no? És a dir, com han viscut el confinament, què volen explicar amb els seus companys, com s'han sentit. Però els poden obrir tots els que no estan a l'aire lliure? Sí, també, i el Baricentro i tots aquests, sí. El que més m'ha agradat ha sigut que tampoc hem treballat molt i hem estat més temps amb la família. Jugàvem a jocs, també vam tenir temps de desmuntar el llit elàstic i posar una piscina. Pues la meva mare m'ha ensenyat a cuinar, he fet algun pastís, algun s'ha cremat. Els hi prenem la temperatura, els hi fem que es facin una primera posada del gel hidroalcohòlic a les mans, els informem de la normativa, que de fet aquí a la porta tenen el panell, i la tutora els acompanya fins a l'aula intentant garantir doncs, les mesures de distanciament social. Tenim que posar-nos... Poseu-vos per sortir així. Sí. Hola! Pau, tu també, eh? Dimecres. Estaria la meva mama. Adéu. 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 Adéu.